Hola guapos, ¿voleu cantar una cançó amb mi? Sí? Pues mireu què tinc aquí. Què és això? És un despertador. I què fa el despertador? Tic, tac, tic, tac. Cantem junts la cançó de tic tac? Sí? Pues una, dos i tres. Tic, tac, tic. Tac. Ara dormo, ara dormo. Tic, tac, tic, tac. Xxxt. Rin! El soroll m'ha despertat. Bon dia! Bon dia! Bravo! Adéu, guapos!